La taula va decidir fa 3 anys instaurar un Premi Fraternitat per tal de reconèixer iniciatives ciutadanes populars que siguin exponent i referent del valor de la fraternitat que des del republicanisme es reivindica. Normalment, quan diem igualtat, llibertat, fraternitat, la llibertat i la igualtat són molt fàcils d'explicar. A vegades aquesta fraternitat costa una mica més de portar-la a la pràctica, no? O de veure els seus fruits tangibles, diguéssim, no? I a vegades, fins i tot, pot quedar com un desig naïf, una cosa romàntica, això de la fraternitat, que ho deien els francesos al segle XVIII, i mira, ho hem anat repetint. Res més lluny de la realitat. Un component essencial dels principis republicans és l'ajuda mútua entre ciutadans lliures per al progrés social. Aquesta ajuda mútua, que ha anat canviant de forma al llarg de la història, aquest treballar pels altres per un progrés compartit és una constant en els nostres barris, un tret distintiu del nostre districte. I des de la Taula de la República volem cada any fer un modestíssim homenatge a gent que fa possibles aquestes iniciatives, que al matí es lleva i pensa, avui vaig ajudar els altres. No hi ha res de naïf ni ingenu en la tasca que feia Nou Barris Acull. No hi ha res de naïf ni ingenu en el que fa l'Associació Sociocultural a Desbandar, entitats que han rebut aquest mateix premi en els anys anteriors, sinó que hi ha molt d'esforç desinteressat en tasques dures i complexes que reverteixen en profit de totes i tots, en profit dels barris, de la ciutat i del nostre país. Enguany, les entitats i associats que formem la Taula Unitària per la República hem acordat atorgar el Premi Fraternitat de Nou Barris al mercadet solidari Rafa Juncadella de Nou Barris Solidari. En nom del mercadet solidari Rafa Juncadella tenim la Pilar i el Quique que recolliran aquest modest premi que lliurem i també que ens dirigiran unes paraules. El Mercadet Solidari de Nou Barris compleix ni més ni menys que 37 anys d'història, impulsat, com tantes altres iniciatives als nostres barris, per l'enyorat Rafa Juncadella. Per això, en l'actualitat, els seus organitzadors l'anomenen Mercadet Solidari Rafa Juncadella. El Mercadet és una de tantes petges que el Rafa Juncadella ha deixat al nostre districte. La xarxa d'intercanvi de coneixement, la cultura va de festa, el festival de sopes, un reguitzell d'iniciatives de solidaritat, i indirectament, actualment, els premis Rafa Juncadella d'Òmnium Cultural Nou Barris. Podeu venir cap aquí? El Mercadet Solidari sorgí com una iniciativa per finançar els projectes d'agermanament entre Nou Barris i el barri de Boris Vega a la ciutat d'Estelí, a Nicaragua, dins de les activitats del Comitè de Solidaritat amb Nicaragua de Nou Barris. El Mercadet, o Mercadillo, com molts el coneixen popularment, es basa en el voluntarisme de tots els impulsors, les aportacions desinteressades de comerços i particulars i la manca de cap suport institucional. De fet, ni permís per instal·lar-lo. Amb temps, el Mercadet ha esdevingut una eina de solidaritat, però també una mostra de reciclatge i nova vida d'objectes nous i usats, des de llibres a joguines, d'electrodomèstics a objectes de decoració. Tot té entrada i sortida en el Mercadet Solidari i sempre a preus absolutament populars. Durant molts anys els diners es van destinar als diferents projectes de cooperació amb Boris Vega, però amb el pas del temps i amb les creixents dificultats per fer arribar la cooperació a Nicaragua, la destinació dels diners recollits al Mercadet Solidari s'ha diversificat i s'hi han vist beneficiats diferents col·lectius, el Comitè de Solidaritat en Palestina, l'Associació Cultural Amazic, els damnificats dels terratrèmols del Marroc, o més recentment Open Arms, la població de la Franja de Gaza, o els afectats per les inundacions de la Dana al País Valencià. Tot això és fraternitat. Res naïf, ni ingenu, ni romàntic. És ajuda mútua, fraterna en estat pur. I per això, la Taula Unitària per la República de Nou Barris lliura aquest premi al Mercadet Solidari Rafa Juncadella. Bueno, jo només recordar una miqueta, ja ho he dit tot, ja has dit tot el que volíem dir, però únicament recordar que el Mercadet és un espai de solidaritat, de reciclatge,
on els veïns poden donar tot el que volen, tot el que no necessiten, i nosaltres ho transformem en material per a altres associacions, no? Com sabeu tots, seguim trobant-nos el segon diumenge de mes i bueno, també som un altaveu per totes les associacions i organismes que vulguin dir el que pensen o convocar manifestacions, convocar actes. Tots podeu venir al Mercadet, que ens farem ressò de tot el que necessiteu. I només dir-vos que després de passar per 5 locals diferents, on tenim emmagatzemats totes les andròmines i llibres, doncs ara estem pendents que l'Ajuntament ens doni l'últim i definitiu local. El que passa que ens temem que serà petit i insuficient, perquè tenim moltíssim material i ens tenen destinat un lloc molt petit, així que suposo que serà motiu de lluita aconseguir un altre local més gran per emmagatzemar. I únicament convidar-vos a que vingueu els segons diumenges de mes i que vingueu a l'associació. Ens trobem els últims dissabtes de mes, podreu venir, sereu ben acollits i necessiteu... Sí, ens trobem a l'Associació de Veïns de Prosperitat a les 11 del matí els últims dissabtes de mes. Així és que esteu convidats i sobretot ens fan falta sempre moltes mans per ajudar a muntar, desmuntar, carregar, descarregar... Bueno, tot això es convertirà en solidaritat. Us convidem. Bueno, només afegir que estem molt contents i molt honrats de rebre aquest premi de la gent de la República, perquè nosaltres sempre tenim els valors republicans com una cosa que és el nostre ADN, la nostra forma de pensar. Tots els projectes sempre són comunitaris, sempre són ajudes a projectes comunitaris, mai individual, perquè pensem que la gent quan s'organitza i quan es disposa a fer coses és quan les coses canvien i quan el món canvia. Per això sempre tenim en compte els valors republicans. Visca els valors republicans! Moltíssimes gràcies.